Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui, com veiem, no esteu al carrer, estem en un restaurant, concretament a Reus, al restaurant L'Alquimista de Reus, i estem, no hem vingut a menjar, estem aquí amb un motiu molt concret, molt especial i molt solidari. Estem amb el seu propietari i xef també del restaurant, Pola Emaia. Molt bona tarda. Bones, què tal? Doncs hem vingut aquí al restaurant Alquimista perquè aquest restaurant ha començat una iniciativa solidària i ofereix des d'ahir, durant uns dies, un menú takeaway per emportar i on els beneficis d'aquest menú aniran destinats al País Valencià i als afectats per la dana en aquest País Valencià. Explica'ns, Pola, una mica com ha sorgit la idea d'iniciar aquesta activitat. Bueno, la veritat és que és una idea una miqueta conjunta de tot l'equip. Portàvem uns quants dies veient totes les imatges, tot el que havia passat i com la gent ho estava patint, i ens sentíem impotents de no poder fer res perquè realment el dia a dia del restaurant és molt esgotador. Volíem fer alguna cosa, però realment no sabíem el què. I vam decidir, bueno, vaig proposar la idea de que poguéssim fer alguna cosa entre tots i va sorgir aquesta idea d'intentar invertir una miqueta del nostre temps, que al final és el que més ens costa invertir, i d'aquesta manera poder col·laborar. I vam dir, vale, pues agafem uns quants plats dels que a la gent tant troben a faltar d'aquí del restaurant, perquè anem canviant contínuament, i els fem servir com a això per cridar l'atenció i perquè la gent vingui a agafar-los, i d'aquesta manera tots els diners que agafem d'això pues, poder invertir-los en aquesta causa. I de seguida que tot l'equip va dir, hòstia, pues que guai, endavant, i tothom ha col·laborat. O sigui, tothom ha fet el que ha pogut. Llavors això és molt bonic també com a per dintre, per naltres, és molt xulo veure com tothom s'implica. Clar, perquè entenc que ho comentaves tu una mica, que ja de per si el dia a dia del restaurant és caòtic, teniu un volum de feina gran, i que això ho feu precisament fora de les hores, diguem, de treball habitual o normal del restaurant. Com us heu organitzat? Quan sou en l'equip? Com ho feu? Exacte, som 6 persones a l'equip, llavors cadascú s'ha implicat en invertint temps del seu propi temps lliure. Nosaltres tenim un horari en què tenim descansos entre serveis i moltes de les coses les hem anat fent en el nostre dia de festa o en aquesta part que tenim entre serveis, sobretot per no afectar al funcionament habitual del restaurant i també per poder fer-ho de manera en què ens sentim tots que realment hem col·laborat. Llavors, hem tret temps d'on hem pogut, per preparar-ho i per posar-ho tot en marxa en molt poc temps. La veritat és que en qüestió de 2 o 3 dies ja ho teníem tot en marxa. Clar, com és el fons? Vull dir, ara vau començar ahir, si no m'equivoco, aquesta campanya. Quan s'acabi, tots els diners recaptats, com els fareu arribar allà, a través de què o en què s'invertiran, si és que ho podeu saber? Sí. Bueno, nosaltres justament ahir, o sigui, la meva intenció és publicar cada dia el que hem recaudat aquell dia per poder donar la causa. Llavors, al final de la setmana, tots aquells diners, en funció dels que siguin, pues, tenim diverses opcions mirades, o donar-los directament a alguna associació, o als punts de recollida anar a comprar nosaltres i portar les coses, o si no, a les persones que van cada dia ajudar, pues, portar directament coses que siguin necessàries de llistat, que aquest llistat va canviant pràcticament a diari perquè cada dia les necessitats són diferents, pues, invertir-ho directament en això i portar-lo a algú de confiança que sapiguem que arribarà. Perquè al final sí que estem veient imatges de que hi ha moltes coses que no arriben realment a les persones que ho necessiten, llavors és una miqueta difícil seleccionar qui arribarà, però sí que intentarem que sigui això, portar-ho a gent de confiança i que sapiguem que realment arribarà a aquestes persones que realment ho necessiten.
Vinga, i explica'ns una mica del menú que oferiu per a takeaway, que deies que és diferent del que podem gaudir aquí al restaurant normal, sí que són plats que tenia o teniu en la carta, no sé, explica'ns. Bueno, tenim un parell de coses que ja havíem fet abans, que a la gent li agrada molt i contínuament als nostres clients quan venen i preveuen coses noves sempre ens recorden que, hòstia, allò estava molt bo, per què ho heu tret? Pues hem agafat cosetes així. Hem fet un entrepà petitet que està fet amb un pa briós, un steak tartar i un tartar d'atún i després hem guisat una galta i hem fet un tiramisú. També ha col·laborat amb nosaltres una distribuïdora de vins que ens ha ofert un vi que qualitat-preu està superbé i està superbo. Llavors, d'aquest vi també podem treure bastant marge per poder donar i ells també ens han fet un descompte personal d'ells per poder tindre un marge més elevat i d'aquesta manera poder col·laborar més. És Diene. Diene Distribució està just aquí a Reus. I tenen també una botiga que està aquí al polígon Agro Reus, que es diu El Magatzem, que també han col·laborat amb nosaltres per la causa. Ja per anar acabant, en quins horaris podem venir? Entenc que hem de venir aquí al restaurant, demanem el menú, els plats que triem i ens els emportem, no? És aquí al restaurant i en quins horaris? En l'horari d'obertura del restaurant o com ho podem? Bueno, hem habilitat un WhatsApp, que és el de l'empresa, llavors les comandes poden entrar allí en totes hores, nosaltres les registrem i es poden vindre a recollir en el nostre horari habitual. Per exemple, es pot encarregar des del dijous fins al dilluns en el nostre horari habitual, que és d'una i mitja a tres i mitja i per la nit de 8:30 a 10:30. Tots aquests dies, en qualsevol moment, ho podeu encarregar una miqueta abans i ho tindrem llest. Molt bé, doncs moltes gràcies, gràcies pel temps i per les paraules, Pola. A vosaltres per vindre i per donar una miqueta més de visualització, perquè al final jo crec que entre tots, com a més cooperem, més podrà arribar més gent i d'aquesta manera també podem col·laborar més. I a vosaltres, doncs res, ja sabeu, Restaurant Alquimista de Reus, una manera d'ajudar al País Valencià, d'ajudar per la Dana. I també, per què no dir-ho, de gaudir d'allò més del menjar i d'uns bons plats. Ens veiem en la propera furgó. Adeu! Adéu.